Seguint el mateix procediment, podem utilitzar els mateixos paperets per representar la segona llei de Mendel, que consisteix en creuar dos organismes heterozigots pel mateix caràcter. En aquest cas d'aquí tenim els dos cromosomes del pare, que són a gran A petita, i els dos de la mare, que són també a gran A petita. Quan això faci la meiosi, per exemple, l'organisme masculí faci la meiosi, els dos cromosomes van a cèl·lules diferents i quan madurin formaran dos tipus d'espermatozoides diferents. La femella exactament igual, els dos cromosomes aniran a cèl·lules diferents, és a dir, a òvuls diferents, i per tant els òvuls de la femella seran d'aquests tipus. És a dir, el 50% dels espermatozoides seran A gran i l'altre 50% dels espermatozoides seran A petita, el 50% dels òvuls seran A gran i l'altre 50% dels òvuls seran A petita. En el moment en què aquests dos organismes es trobin i realitzin la reproducció sexual, podeu veure aquí, o podeu deduir totes les combinacions possibles. Aquest espermatozoide s'uneix amb aquest òvul i tindrem un organisme A gran, homozigot, que aquest espermatozoide es trobi casualment amb aquest altre òvul, que sigui el que hagi madurat, i tindrem un organisme A gran A petita, també heterozigot. Pot ser que sigui aquest espermatozoide el que s'uneixi amb aquest òvul i per tant tindrem un organisme A gran A petita heterozigot, o pot ser que sigui aquest espermatozoide i aquests òvuls els que s'uneixin, i donen lloc a un organisme homozigot, però amb els dos al·lels recessius. D'acord? Molt bé.